Pelegrí llençat ja a l'aventura, perquè temps el pas de noves fronteres, tremola el cos, fremeix l'ànima tota, cada vegada que en marxa s'inspira pel risc d'enlairar-se fora dels límits, com els vaixells en mar oberta. Fes-te avant i encontraràs veritat, amarra-la, per no perdre els joiells d'ornament pur. Cada ver en pèl du camins novells, m'emprem-los, que l'aigua és tantissa, que cria rèptils, no empastife amb tarquim la teua ment. Qui pense cert que t'acompanyarà, pot ser la creu, sempre un anhel patent, l'alè del món, i mira que Déu sant, i els estimats, no defallint amor. Pelegrí, ardit i poruc, deixa't enguronsar a la glòria, i els ulls closos trobaràs pau en transitar la infinitud. Este poema he de confessar que és un poema coproduït amb Pep Ruiz, que va ser un amic que va vindre a l'Ursuf, que és una tertúlia o una cosa que tenim al Zira, que l'ha portat sempre Eduard i Mariví, i me va passar un poemari que va voler que treballara amb ell, i al final va haver 2 o 3 poemes que va ser com una espècie de síntesi. Per tant, homenatge a Pep Ruiz, que és l'íntim amic de Ferran, i ell se n'alegrarà molt quan li enviem notícia. Darreres taronges. L'altar d'allò que és útil ha sacrificat les últimes taronges. La monotonia de la tristor destil·la ara uniformes verds sobre els tarongers. Deixades de la mà o per descuit, resisteixen les estèrils en arbres desatesos. Només el viatger, amb el seu afany de colors lluents, estima la seua generosa dolçor i el profit pregón d'allò inútil. Set sadollada a fi de comptes, com les nostres vides, un revolt i apareixen humils, es pot ser ignorades per furgonetes blanques dels collidors. Elles, sense arrogància, són llum necessària del món, explosió de sabors per a boques assedegades, allò que l'estiu altaner ressecarà amb el seu foc, ho restituirà complaent l'hivern amb el seu nèctar, per a joia dels nostres sentits. I continuant de la vessant agropecuària, jo havia pensat en la meva cultura agropecuària, que de xicotet, als 8 anys ja te feien anar al camp i a vegades, un poc més gran, no massa, el feien anar a regar, que era una aventura especial. Era l'únic que m'agradava d'anar al camp, anar a regar. Perquè podies regar a les 3 de la nit, a les 12 del matí o a les 6 de la matinada. I aleshores, aquest joc de l'aigua, el cavalló, sempre em feia gràcia per veure com els elements lluitaven i, d'alguna manera, vaig intentar fer com una espècie de poema taoista on l'element femení és el més important, però està en correlació, en brega, en conflicte amb l'element masculí, però no en un sentit de mascle-femella, sinó en un sentit genèric del yin i el yang. I al final no volia, però vaig fer una concessió al republicanisme i reconec que és un poc propagandista i no devia d'haver fet, no és congenial a mi, però em permetreu alguna llicència, no? Molt em meravella l'aigua platejada, davall la lluna amiga de la nit, i encara més, molt més, quan amb la seva força calma
topa amb el cavalló, segur que estreny. Orgullós, pretén ser com un mur potent, contenir l'impuls del raig sempre lliure, dominar el goig que el desafia. Però el rec, tot hora atent, troba badalls, sense costar-li gens, eixir-se'n per passeres subtils i beneir les lleis cordials de la natura, que allò que és tou pot més que allò que és dur. Si el terreny enfurit en mostrar el seu poder esclivella, tràgic sacseig d'un sobtós instant, més m'estime la saviesa de l'aigua, que procura l'antiga aliança del temps per marcar senyals en la pell de l'engreït, i a voltes fent-lo esclau, fotre el qui vol manar o engolir-se d'un glob els barcos d'aquell que es creu un rei. Moltes gràcies.